116 passes cap al 200, cap al 150. Següent instrucció. 145 passes a 90. 90. On està el 90, Pol? No és una ben plana, si pots, eh? Quantes passes? 90. 140. Ara, 140. Algo més. Però de quin color és? De quin color és? Groc. Tots són grocs. No, estará por ahí. ¡Ah, no sabes! Ni me has dejado. A ver, Catala. Paso de hacerlo. Forma de plana. Sí, sí, Ara, sí. cap a un marc, el 190. I això és cap a la paret aquella? Cap allà. Pero no de l'aigua, la pista aquella. ¿A qué te ha tocado en el cambio de rol? Esta cosa. Vamos a ver. Say what. Sherpa, ¿eh? ¿Y de qué se trata? De que tenemos que ir delante de la cola. Doncs hem arribat al casal Mhm. i hem repartit els rols dels personatges de la tribu, Ay, que cada setmana canvien. I Això és després per la mosca. els xerpes ens han guiat fins al lloc de la sortida. Molt bé. I es realitzarà alguna altra cosa aquí? Sí, farem jocs d'aigua. Gràcies. Excepto yo, Home, molt bé. que no tengo pistola de agua. Però tens ampolla d'aigua. No. No tens res. Sí, tengo. Aquí estem, de tornada, acabada la guerra. Jo he perdut un amic, en Bob. En Marc Perquè no estic caminant.